Rebem com es mereix Maica Navarro. Valió la pena lo que era necesario para estar contigo, amor. Tú eres una bendición, las horas y la vida de tu lado, nena, están para vivirlas, pero a tu manera. Enhorabuena, porque valió la pena. Lo que era necesario para estar contigo, amor. Tú eres una bendición, las horas y la vida de tu lado, nena, están para vivirlas, pero a tu manera. Enhorabuena, porque valió la pena. Bueno. No és la meva cançó preferida de salsa, però felicitats. S'ha entès la intenció. Molt. Escolta, estic acollonit jo avui, Maica. Jo tinc moltes ganes de xerrar amb tu, però m'han dit que la Maica farà el que li doni la gana. Bueno, espero, no? Si la imatge que la gent té de tu és que ets una tia que fas el que et dona la gana. I des de petita, a més a més. Sí. És així? Sí. I segurament m'he guanyat a pols, sí. Soc bastant anàrquica. Mola. Fer el que et dona la gana. Sí. O t'ha portat problemes, també, la vida, diries. M'ha portat problemes. Sobretot m'ha portat problemes perquè això de fer el que et dona la gana a vegades se malinterpreta, no? I sobretot perquè a vegades estàs envoltada de gent que li encanta allò... fer ostentació d'aquesta autoritat que té sobre tu, manant, i quan algú és molt lliure... Ui! I molt lliure... Tu quan veus un gallito, dius... Algú quan saps, i aleshores és com... Ostres, però aquesta fa el que li dóna la gana, i aquí, qui mana aquí, no? Això una mica... Però vaja, també amb l'edat he sabut dissimular aquesta absoluta llibertat per no incomodar a determinades persones. Perquè a vegades la llibertat individual, això de ser una disfrutona de la vida... Que tu ho ets. Que ho soc, a més m'encanta la paraula disfrutona, a la gent li provoca... Ostres! Genera una mica d'enveges. Genera enveges, no? Però cadascú ha agafat els seus camins a la vida... Que som d'una manera que no ens agrada que la gent s'ho passi bé, que gaudeixi. De vegades no. De vegades jo ho noto, no? Que generes així com... com sensacions de... jo, de... que no... Tots som Shakira. Jo soc més de Shakira que de Piqué. Sí. Tot i que reconec que allò que va fer l'endemà em va semblar magistral. O sigui, enfotre's de tot i aprofitar-se de la cançó d'ella per fer encara més conya. Però ella m'agradava ja des del primer disc que va fer posar en música la pel·lícula de García Márquez. Era una jove barranquillera, a més, prové d'un país que és Colòmbia, que musicalment és una potència. Sí, sí. I jo que he estat a Colòmbia, o sigui, jo agafava els taxis per Medellín i per Bogotà i demanava una volta més perquè les ràdios, allò que sonava, era meravellós. Tampoc és no és la banda sonora de la meva vida, Shakira, m'agrada molt més Rubén Blades, però reconec que és una artistasa i el que ha fet ara ha sigut allò, regalar-nos el seu desamor amb una mena d'expressió, que és el que ja sap fer, que és un artista, cantant, i fer-nos compartir allò, com una dona de sobte explica, sense cap mena de perjudici, que li han trencat el cor i que sent que l'odia amb ella, i és veritat, perquè tots recordem, ai, els fills, bueno, sí, però és que aquesta dona és dona, a més de mare, i com a dona s'ha sentit humiliada i ha dit, ah, tu m'humilies a mi? Doncs espera't, que ara viene la barranquillera. I clar, la barranquillera se li ha pixat a la boca i ha fet el que li ha donat la gana. La imatge, ara, també, sí. Ara mateix, sí, la imatge aquesta que acabo de fer... No s'ho imaginin, sisplau. Aquesta hora de la nit ja... No s'ho imaginin, no. Maica, la idea d'avui és conèixer-te més. És a dir, més enllà de parlar també de periodisme i de tot el que fas, perquè molta gent et coneix i et segueix moltíssim amb la feina que fas, i ara en parlarem, és, per exemple, veure't de petita. Mira aquestes imatges que ara veuràs. On les veig. Perquè, clar, tu de petita... Tu eres aquesta a les ulleres, eh? Ai, sí. Això és el pis de Santa Coloma, el primer pis de Santa Coloma de Gramenet, del carrer Pompeu Fabra, i jo soc la de les ulleres, i està la Maite, que és la meva germana. Som quatre germans, la Mari Carmen, ma mare, el meu pare... Són tan guapos, la meva mare i el meu pare, i el d'Alberto és el que anava al cotxet i encara faltava l'Iñaki. Aquí estem els quatre. L'Iñaki, jo, la Maite i l'Alberto.
quatre fills en un pis molt petit del carrer Pompeu Fabra de Santa Coloma, que ara es diu, que quan vam anar a viure, quan el van comprar els pares, es deia García Morato. I era un edifici allà amb una Santa Coloma que començava a emergir. De barri tota la vida, diries? Sí. Jo soc de Santa Coloma, sort de barri. A més, tinc un orgull identitari cap a Santa Coloma i cap a aquella zona molt i molt i molt i molt gran. Santa Coloma tenia un nucli, un centre històric al voltant de l'Església Major, amb famílies de catalans i sobretot amb gent de Barcelona que tenia allà la segona residència. En Sagarra tenia una residència. O sigui, la casa de camp de la família Sagarra estava a Santa Coloma, a Gramenet. Com el Joan Maragall, que estiu a Sabadell, per exemple. Per exemple, no? Doncs sí, Santa Coloma, encara li quedava més a prop, a més amb camps. I hi havia una gran immigració, més que andalusa, especialment d'Extremadura, Andalusia, i els meus pares van immigrar de Navarra. No hi havia tanta presència, però ells van immigrar de Navarra. I era vida de carrer. I, a més, el col·legi més a prop que teníem ni tan sols era Santa Coloma, era Barón de Viver. Eren les cases barates de Barón de Viver. I cada matí atravessàvem el pont del Besòs, que en aquell moment era una absoluta claveguera. Ja. Ma mare, des del balcó, ens veia creuar. Jo portava una jaqueta, un impermeable, taronja i groc, com l'abeja Maya, que li havia, perquè jo ens vestien, ella treballava fent feines amb una família, amb la família Jové del barri de Pedralbes. I tenien unes filles de la meva edat, i tota la roba d'elles l'heredava jo. I era una de ma mare em veia com creuava el pont, i anava amb Barón de Viver, volia dir que érem de les poques paies en una classe de gitanes, i les xeringuilles volaven pel pati moltes vegades. Però, bueno, i allà ja tenies també aquesta vena activista, que d'adolescent la vas tenir, no? Jo a Santa Coloma vaig descobrir la política, l'activisme polític, i vaig començar a militar. Al Pantera Rosa anaves, no? Anava al Pantera Rosa i vaig coincidir amb el Major, amb el Trapero, al Pantera Rosa. I a Santa Coloma vaig descobrir l'Eix Violeta. Vaig començar a militar a la Lliga Comunista Revolucionària i amb un grup de dones, la Dolores Pulido, que ara és una dona del Casal de Dona, que va ser la que va convocar, per exemple, l'última manifestació a plaça Sant Jaume contra les violències masclistes, contra els feminicidis, i allà van crear l'Eix Violeta, en fi... Espera, Maica, perquè és que ja ho estàs sentint, sí, jo, no? Estàs sentint un so d'un gos? Sentint... Era una sorpresa, però hem d'entrar sí, ja. Aquest tenia els gossos de la Maica no ja. Però no ho entenc, perquè... Però és que no saps el que t'estimen aquests gossos. Mira què conegut. Però què els has fet? Maica, què em preguntes? Què els he fet si amb el que m'estimo jo els gossos? Els hem hagut d'anar a segrestar, Maica. En Simón i la Lola... Però estaven amb la... Com estan aquí? Perquè ells estaven avui amb l'Olivia, que és la seva madrina. Doncs jo els he anat a buscar, he intentat fer una mica de coach amb ell, i ella, que per cert... Un aplaudiment, que la Lola està embarassada. Home! Això és una meravella. Això... Han patit moltíssim, t'estimen molt. Maica, tu notes això? Ara ho estem veient, que estan de cop i volta ja... Però tu saps el que era allà abans d'entrar? Jo patia, perquè dic, això no acabarem d'arribar-hi. La Lola i el Simón, sí. Quan fa que està embarassada? Bueno, aquí el pare, que és el Simón, només té un ou, però... Ah, mira, li funciona bé. Li funciona bé? Sí, només té un ou, però... Escolta, a vegades tira això. Que n'hi hagin dos. No, és l'evidència. Maica, com és que a tu t'agraden molt els animals? Jo, de fet, volia ser veterinària, de petita. O sigui, no periodista, eh? Bueno, és que això... Jo mai he verbalitzat vull ser periodista. No tens aquesta cosa de... No, jo no, ni vocacional. Jo, vocacionalment, volia canviar el món. Era molt revolucionària, volia canviar el món, ser presidenta del que fos. O sigui, jo, liderar una revolució. Sí, aquest activisme que em deies abans. Se'm quedava petit. Però... Amb el temps allò se'm va anar... I després se'm va anar difuminant. Després volia ser... Vaig verbalitzar ser veterinària. Però ciència és fatal, em sembla. Bueno, per això de les sumes d'abans, no. Però jo era molt bon estudiant. Sí? Però perquè era molt matxacona, perquè era per esforç, eh? No per intel·ligència natural, sinó per esforç. I el primer any, vaig fer un primer any... No vaig poder entrar a veterinària
perquè, bueno, perquè vaig tenir un incident, la selectivitat la vaig haver de la vaig fer al setembre. Un incident, què va passar? Això va ser... Et vas desperdigar una miqueta. Em vaig desperdigar una miqueta a l'Institut de Santa Coloma, al Puig Castellà. Ara, ara. Vaig, estava en plan... Eh? El Juanjo. Juanjo. El què? El Juanjo. Tu has tingut dos Juanjos. Juanjo et va desperdigar una miqueta, o no? I com ho saps? Ah, tu vas tenir un Juanjo de jove? No entrarà el Juanjo, no pateixis. Que ets no... el Juanjo? No. T'imagines? He flipat. Hi ha el Juanjo de petita, que no? Tu, que no, el teu primer... Mai, que no hi ha cap... No hi ha cap... Juanje. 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 Aviam si també, Canalies... Sí, però... Afinem l'orella, haurem d'anar gaes, eh, Canalies? Ara... Però... Ara, no, ara en sèrio. Què? Sí, però no em va fer molt de cas, eh? No, no. Però el Juanje era... És del... més, era va, es va liar amb la meva col·lega... Amb una col·lega... O sigui, a mi... Oi, oi. O sigui, jo era l'amiga... Sempre he estat l'amiga supercol·lega, però aquí és... Ja, bueno, eren les altres, o sigui... És, això és una mica sensació no, de vivir, eh? No, perquè a més en el cole, per exemple, ja al cole que era jo, el Barón de Viver, que s'hi llamava el col·legi, després el van canviar, però em deia José Antonio Primo de Rivera. Bueno! I llavors, a més, bueno. El meu pare li deia, però papa, però per, no hi havia un altre? Diu, així dissimulem molt bé. Clar, era uns anys, a més, el meu pare estava, era uns anys grisos. Sindicalista, a la SEAT, hosti, tot això... A casa meva, la política es vivia amb molta, molta intensitat. I el pati del col·le es veia amb Sisi l'Emperatriz i recreava amb Sisi. Sempre em tocava fer d'ell, sempre. No sempre de José Francisco. No estava farta. Estava farta de ser sempre el tio. Però com era la més grandota, la meva mare em tenia el cabell cura aquella pels polls i amb aquells de roba que li donava aquella senyora de Pedralbes, que era horrible. Totes les meves col·legues amb unes botes, unes minifaldilles... I jo de Maica. José Francisco. José Francisco. I clar, i després ens casàvem i quan ens feien així m'apartava per si de cas i després s'havien de donar el petón. Allò. Ah, sí. Hòstia, però va haver-hi el Juanje i el Juanjo, doncs. O tots dos van ser Juanjes. No, Juanje va ser un... que em vaig enamorar, i Juanjo va ser en tot cas, músic, important... trombonista de bares, trombó de bares, a més, un músic molt, hòstia, molt de renom. Que el vas conèixer a l'Udegas, no? No, ah? No. L'Udegas no va ser. Avui n'hi ha una, noi. Ja pots marxar. No? Avui, a la meva informació, en les meves fonts... Deixeu-me fer, una pausa. Una pausa per la publicitat i espera que ara el que ve ja veuràs, Maica. Ara tornem. Som a Col·lapse TV3 amb Maica Navarro i també amb el Simón i la Lola, els gossos de la Maica, la gran periodista de successos de TV3. No? Bueno, també. De la Vanguardia, és a dir... Vanguardia. T'has convertit en un referent dels successos de Catalunya. Tu vius així, això, o no? Et segueix moltíssima gent. A veure, és que no vull ser jo així... És... Engreïda, eh? Perquè no. Et prometo que... I a però més quants a més, anys portes? És que, clar, fent successos porto... Doncs mira, vaig començar fent una substitució al Bernat Gasú i al Periódico de Catalunya, perquè havia de passar a la secció d'edició del diari, i jo que estava de corresponsal de Badalona i de Santa Coloma, que el Josu de la Torre em va fer una cançó que era... Maica Navarro, la corresponsal de Badalona, que està a la redacció tota l'estona, perquè m'escapullia, i sempre que podia em colava a la redacció i em fotia en crit. No pots estar a la redacció, tu ets corresponsal. I, vale. Però clar, el que molava era estar en aquella redacció, que no són les d'ara, que era una fantasia, les redaccions d'abans. I em van dir, vinga, va, fes successos. I em va costar molt, perquè de sobte, el primer dia que jo trepitjo via Laietana, era un lloc que jo odiava. Per mi allò significava el pitjor. Jo havia anat a les manis i era la que es liderava les manifestacions i jo havia pedrejat la seu del PP i tot. O sigui, i jo amb l'UIP que estava en aquests moments... De fet, em provocava angoixa. Sí, en contradiccions i físicament era com un rebuig. Bueno, és que és així. A més, els he explicat moltes vegades amb ells. És que era així. I després, bueno, doncs vaig començar a fer successos i em va fascinar. Tu abans feies política. Vas començar fent política. Jo feia política. Vas entrar al periòdico dient que tenies el títol i no el tenies. Vaig entrar al periòdico estant saps? A segon... Saps què vull dir? Estava a segon de carrera i un professor de redacció, Manuel López, que signava Víctor Malope, el periòdic em va dir
perquè començava ja a estar tot el dia al bar de la facultat liant-la. I em va dir, escolta'm, vine, vine que intentarem que algun diari et rebi amb un altre perquè conegues una redacció i mira si t'agrada, perquè jo crec que això t'agradarà. Tu al bar, allà al bar... Me la repenfinflava completament. Havia agafat Ciències de la Informació perquè quan vaig fer la preinscripció la noia de davant havia demanat Ciències de la Informació. Si hagués demanat Medicina, ara estaries entrevistant amb una doctora, la doctora Navarro, que hagués investigat alguna cosa, no sé. Però vaig... Era que... No sé. I aleshores va contestar l'Antonio Franco, allà on siguis, sí. i ens va convidar. Primer dia arribem a la seu de la redacció del periòdico del carrer Urgell i un tio fantàstic, el Josep, ens comença a explicar tot el sistema informàtic que acabava d'arribar, el processament de textos i tal. I clar, passàvem per la redacció i l'endemà li vaig dir a l'Andreas, demà anem una mica abans i tu i segueix-me a mi, passem. I evidentment el segon dia vam arribar a aquella redacció que era una bogeria, estava Huertas Claveria, i jo sabia que era Huertas perquè estàvem llegint un llibre i a la contraportada era la fotografia. Els telatips, la bogeria, Maria Àngeles Alcázar havia vingut d'una visita del rei amb un... A Noruega, i havia sortit amb una foto portada del rei donant-li un tros de salmó així. Bueno, era una bogeria. I llavors vaig dir, vine, i l'Andreas, maica, jo, vine, hòstia. Dic, senyor Huertas, i ens diu, sou els becaris? Sí. I sí. Vale, agafeu aquest ordinador. Aquests teletips, 23 de març de 1986. Agafeu aquests teletips. L'Elson Valdez havia encallat a Alaska, al vaixell aquell, 1986. Agafeu aquests teletips i tal. Era el mateix sistema informàtic que la facultat i l'Andrea suant. Jo, que te calles, que comencis allà. I a quatre mans, un breu, cap de quatre hores. Senyor Huertas, ja hem acabat. Bueno, molt bé, però demà brillo i cadascú un ordinador i tal. I jo, bueno... Aquell dia, quan torno a Santa Coloma, hi havia un, a l'Avinguda Santa Coloma hi havia un quiosc de tota la vida on estaven les furgonetes que traslladaven els diaris, estava la porta del darrere oberta i treien els paquets, llançaven els paquets en marxa. I jo a les 4 del matí estava allà esperant que vingués el senyor a la furgoneta, va llançar el paquet, ho vaig obrir, vaig robar mogollon de diaris, o sigui, va ser un fur amb tota regla, o sigui, ja vaig robar i... Quan vaig veure aquell breu... Adéu, Simon. Simon, està parlant. Quan vaig veure aquell breu, em vaig emocionar tant que vaig dir... Jo vull ser periodista, està claríssim. I allà ho vaig tornar, i ja no vaig tornar mai més a la facultat. I es van adonar compte, mesos més tard, que no érem els becaris de cinquè que esperàvem, sinó que érem dos ninyatos de segon, que una mica teníem... Però ja estava fet i, per tant, ja no ho desfèiem. Bueno, el Franco es va emprenyar... Ai, com es va emprenyar, l'home! I jo, en aquell despatx, amb un vestit negre que guardo com un tresor, dient-li, a veure, si... La meva frase va ser, si hem enganyat a tota una redacció, ostres, dona'm una oportunitat! I va dir, i a sobre m'estàs vacil·lant? I jo, bueno, vacil·lant, jo crec que puc fer-ho. I veient vaig començar a aprendre a escriure. Aquest caràcter que dèiem al principi, que això al final t'ha portat... I vaig començar a aprendre a escriure perquè no en sabia escriure ni res. Simon, siguis educat, mira cap aquí. I els successos? I els successos, de sobte, vaig descobrir que era... Bueno, vaig fer una... Allà al periòdico vaig estar un parell d'anys, em van fitxar, després el Rafa Nadal se'm van portar al Diari de Barcelona, i allà vaig estar una temporada fent Partit Popular, vaig seguir el PP... A l'època del PP de Catalunya, d'Enrique Lacalle, Jorge Fernández Díaz... Sí, que l'Aznar venia molt, també. Vaig cobrir unes eleccions generals... En perdrem una altra, em sembla? Sí, te'n vas, Lola? Després ja el recuperarem. Ells tenen vida lliure. Van per Barcelona sense lligar, però tinc el permís... Això no ho diguis, perquè això és multa. No, però tinc el permís del cap de la Guàrdia Urbana. El Pedro Velázquez ja li he dit que... Aquests no poden anar lligats, no saben anar lligats. Són petits. I després, allò de successos... que em va... Però què tenen els successos que agraden tant i que ara, jo no sé si això és que està de moda, o tu consideres que sempre ha generat un interès? Aquí hi havia un... A l'estat espanyol hi havia un diari que es deia El Caso, que era sortir cada dia i eren 40 pàgines només de successos. Per tant, sempre ha interessat. Sempre ha interessat, perquè els successos el que provoca és sensacions, emocions. És el...
és el perquè de l'èxit del Crims, del Carles Porta, i tot el seu equip. Perquè tu, quan estàs enganxat amb un succés, quan a mi m'agafes una crònica a La Vanguardia i arranques així, o m'escoltes amb el Roger Escapa als matins del dissabte al suplement, el que tu escoltes t'emociona, o et fa por, o t'intriga, o temor, o por, o compassió, tot un seguit de coses que, hòstia, ens provoquen emocions, i vivim d'emocions, o sigui, les emocions és el que ens mouen. I és la millor de les més complicades de seccions, és l'especialitat més complexa d'executar, perquè la nostra matèria prima són les persones, perquè les línies vermelles, si les travessem, podem fer un mal real, i clar, és complicat. És complicat. Clar, i imagino també que hi ha contradiccions, perquè a vegades coneixes a la gent i coneixes potser molt a un assassí i penses, potser estic empatitzant amb el dolor, o... És a dir, que a l'hora de fer la feina també segurament no és fàcil, no, per tu? El de successos que et digui que no empatitza amb determinats delinqüents, és que no és un... O sigui, tots els de successos tenim una certa empatia i ens sentim fascinats. Busques comprendre la circumstància d'una persona a cometre un assassinat. Ens sentim fascinats per determinats personatges. Jo tinc els meus... el meu rànquing de persones que han fet molt mal. Jo he anat a la presó i vaig encara a la presó a veure determinada gent amb la que m'escric, amb les que parlo per telèfon, amb les que mantinc una relació. Crec en les segones oportunitats, ho crec fermament, com també crec que hi ha persones que són psicòpates, que han matat una vegada i que quan quedin en llibertat tornaran a fer mal. Sí, també ho crec. Hi ha determinades persones que són psicòpates. Doncs... perquè el mal existeix. El mal existeix. Anem a jugar. Que entri ben Javi Llegas. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh. Que vas amb la samarreta del Madrid, eh? Però, escolta, que ho estàs trencant tot. No, però... Ai, tio, si és que avui... No he sigut jo, eh? És el primer dia després de vacances. No li puc fotre el marró al gos, dir res, i el perro. És madridista i és un periodista de successos... De merda. De merda. Tu? Que va, no tinc estudis ni res, per això soc del Madrid. T'agrada o no? I l'Ena. I l'Ena, som els fills. Ah, l'altre dia, quan vaig venir al programa... Quins són els més macos? Escolta, Maica, que... No, no! Escolta'm, em poso més a prop. No, no, ja puc dir una cosa. Sí. El càmera que hem fet al directe a dalt, és tan guapo. Però no tant com jo. No, no, no té els teus ulls, però té un cos... El Juanjo. Jo no el tinc, no el tinc. T'ha agradat el Juanjo, eh? Sí. On és el Juanjo? Juanjo. És molt aventurer, el Juanjo. Sí, jo també. Per això. Sí, jo també. Et vinc a explicar una cosa. Bueno, va. I no tinc nòvio, ni parella, ni res, ara. Jo sí. No tinc Tinder. Ens agreu. Jo, bueno, ja parlarem, Maria, després parlarem. Vale. M'agrada molt perquè just abans d'entrar estaves parlant de psicòpates i tal, i llavors he vingut a rebaixar tot el nivell que tu has donat al programa, que és altíssim, i jo vinc a baixar-lo per fer-te un petit trend que li diuen, saps, una d'aquestes coses de moda, de TikTok i tal, que es fa molt, que és una cosa que es diu fuck, marry, kill. És a qui en te follaries, a qui mataries... No. Aquest és l'ano. És a qui et follaries, a qui mataries i amb qui et casaries. ¿Vale? Hi haurà tres candidats, tots tres assassins. I en aquest cas són tres assassins en sèrie. Tres i tu has de triar amb qui et casaries. Amb un m'haig de casar, sí. Amb un altre... Ah, ja ve un rotllo, follar, i l'altre l'has de matar. No, de matar, matar, casar-te, matar, casar-te i follar. No, no cal que el matis tu, però vull dir que el mataries. No, jo no mataria, exacte. Jo em faria matar. Doncs anem a començar aquest concurs, ben Javier. Som-hi, sí. Va. Fuck, marry, kill, amb Mike Carabal. Sí. Vinga, anem als tres candidats. Primer candidat. Exacte, el primer candidat és Charles Manson. És igual, és una dels icones d'assassins en sèrie. De totes maneres, me'ls deixes bé els tres i després colleixo, no? Sí, sí. Vale. El primer és Charles Manson, vale? Que és el líder de la família, que és aquesta secta que a finals dels 60 va cometre els crims de Tate LaBianca a Los Angeles, tu saps? Correcte. Que entre d'altres persones que va morir en aquells crims, va morir la Sharon Tate, que és una gran... Va ser assassinada, no podem dir... Exacte. Això hem de canviar la terminologia. Sí. No va ser assassinada cruelment, estant embarassada. Això és un exercici que els de successos hem d'aprendre dia a dia.
i tendia a dir aquesta dona va morir. No, aquesta dona l'han assassinada. Per tant, amb ella la van assassinar. Suspès el primer dia. Aquest és el primer candidat. Has d'anar pensant, Maica, si és fuck, marry o kill. És petitet, no es dutxava molt, feia pudoreta. Mansón Escarós. Bruteja molt. Molt. Llavors, el segon és Ed Kemper, que és un altre assassí en sèrie, en aquest cas, que va actuar als 70 Estats Units, un tio de 2 metres i pico i tal, que va matar 6 noies, els seus avis i la seva mare. La seva mare era una sogra regolinxi, bastant abusadora i bastant mala persona. I la cosa bona de Kemper és quan ell s'entrega, perquè ell no l'enxampa mai, sinó que s'entrega, es fa com amic de tots els polis. És a dir, dins de la presó és un tio bastant simpàtic, amb una intel·ligència bastant destacada i com molt polite i molt enrotllat. Es va fer amic de, perdona, els funcionaris de presons. Exacte. Que a les presons estan els funcionaris de presons. I va estar ajudant a gent de l'FBI a fer perfils d'assassins en sèrie. Perfil criminològic. Aquest seria el segon candidat. Ves pensant, tu, Maica, on els poses. El tercer seria Ted Bundy, que és conegut com el serial killer guapo, que per mi és el fill de puta més gran de tots. No et vull condicionar amb això, però Ted Bundy va matar més de 30 dones per tots els Estats Units, el van enxampar a Florida, i ell va estar dient que no havia fet res, fins que finalment, quan es va veure ja que ningú el trauria de la cadira elèctrica, va acabar confessant tots els assassinats, però va decidir aquesta cosa tan xunga i tan de psicòpata també, que és defensar-se ell mateix. Ell es va fer d'advocat i va estar fent morritos durant tot el judici amb la cara aquesta de notes. Qui ha escollit aquests tres? Jo. És cruel, clar, o sigui, havia de ser una mica difícil. Amb qui no et casaries és amb el Benja, això està clar, no? Per tant, per la tria. Bueno, perdona. Ara ho sé. Vols fer aquesta pregunta? Això ho parlem després fora. Molt bé. Llavors, et sembla? Provem. Anem a situar-ho, vinga. Anem a veure, va. Comencem per el FAQ, no? És a dir, qui d'aquests tres, diguéssim, t'enrotllaries, Maica? Crec que la meva carta de bisexual, en aquests moments, ja apel·lo a la meva condició de lesbiana, directament. A cap. A cap, m'encanta. A cap. Molt bé, Maica, molt bé, diuen aquí. Molt bé, Maica. Vale. Per cert, la meva bisexualitat cada cop està més... Però sí que pots dir... És conscienciada. Sí, sí, ja et dic jo. Aquí m'hauria de follar jo. No, ja està, dic que no, juga ella, no jugues tu. Encara aquí tothom vol jugar. No, perdó. Amb qui et casaries? Em casaria... Jo crec que em casaria amb el del mig. Amb el Kemper. Amb el Kemper, sí, perquè jo, home, perquè jo crec que... Va abusar de la mare, abans explicaves. La mare, tindries a la suegra i a la premsa. Sí, però recordeu que jo he explicat que hi crec profundament en la rehabilitació, crec profundament en el treball a les presons, i recordeu que ell, al final, va acabar col·laborant amb l'FBI fent perfils criminals. Per tant, aquí hi hauria esperança. I ens queda el que liquidaries. Doncs aquí tinc un parell de col·legues abrians que segurament, amb un permís, em farien el favor d'assassinar amb dolor, perquè ja que matem, que pateixin. Sí, totalment. No? Però a quin digueu? Collons, al Manson. Al Manson? Sí. I al Bundy, no? Els dos. No. Els matem els dos. Vinga, els dos. M'encanta. Fantàstic. Súper. Moltes gràcies, Maica. Moltes gràcies. Gràcies tant, Benja. I Maica Navarro, gastro, veniu avui a Col·lapse. T'has passat bé? Ja està. Ah, ja està. Sí, pensaves que hi hauria més... que entraria el Juanje o... No sé. Jo crec que es fa mal programa, eh? La Maica es fa mal programa. M'ha sentat una mica... M'ha semblat... Portem molta estona. Sí, jo tenia moltes coses a preguntar-te, però... Us heu passat bé? Sí! I era com... Heu descobert alguna cosa meva? Sí. És a dir, us... Sí? Sí? Ah, vale. Us caig millor ara. Vale. Aprovada. Maica Navarro, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.